Passen 11 minuts de les 9 del matí i comencem l'entrevista del dia que, tal i com us hem anunciat abans, ens acompanya avui el portaveu de Demòcrates de Catalunya, Antoni Castellà. Molt bon dia. Molt bon dia. I gràcies d'acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Estem en campanya electoral, una campanya electoral que no tocava. Com la viviu des de Demòcrates? La vivim amb certa distància. Com saps, nosaltres vam anunciar que finalment no ens presentàvem a aquestes eleccions i no ens presentàvem des de la perspectiva que enteníem que en el moment del procés unes eleccions a Corts Espanyoles només tenien sentit si aconseguíem fer una llista transversal, i dic transversal de l'independentisme, en l'únic objectiu d'anar a Madrid a bloquejar institucionalment l'estat espanyol fins que no es desbloquegés la situació catalana. Dit d'una altra manera, no enteníem gaire que tingui sentit anar a unes eleccions a Corts Espanyoles amb el típic programa de com penses que ha de ser la governabilitat o polítiques determinades respecte a l'estat espanyol. Que molts independentistes sembla que és el que entenen també, perquè les enquestes van per aquí. Però això és... sí. Que vull dir que costa mobilitzar l'electorat independentista. Sí, és a dir, i crec a la vegada que no hagués costat gens si el missatge hagués estat d'unitat i transversalitat. És més, fins i tot, al marge de les eleccions plebiscitàries, i et fixes, després de les plebiscitàries ha seguit el discurs de si amb les futures constituents té sentit o no té sentit doncs fer quelcom transversal tipus com Junts pel Sí. No ho sé, quan arribi el moment, si té o no té sentit. Però si en algun lloc tenia sentit, és a Corts Espanyoles. El gran debat en el seu moment de Junts pel Sí, o el fet de que la CUP no s'integrés a Junts pel Sí, o amb una idea transversal, bàsicament era que són partits amb models ideològics diferents per fer plantejaments de país diferents i hi havia d'haver un govern a la vegada, que governi el mentrestant. Però aquest argument, teòricament, des de l'independentisme, no valdria per Corts Espanyoles. A no ser que algú em digués que el seu objectiu polític és d'alguna manera governar o incidir en la governabilitat de l'estat espanyol. Jo crec que en el punt del procés on estem, l'únic sentit que tenien a unes eleccions espanyoles és negociar un referèndum vinculant. Cap altra cosa no té gaire sentit, no? Actualment, tant Esquerra Republicana com Convergència Democràtica en la seva campanya estan defensant això, també estan defensant això. L'únic que dèiem nosaltres és que el que tenia sentit és si amb una transversalitat i amb una mobilització de l'independentisme es podia assolir un nombre de diputats prou gruixut com perquè això pugui ser real. Difícilment en aquest cas ho podrà ser. I si mirem les enquestes, doncs jo crec que serà discursiu, de bona voluntat, però difícilment el sumatori d'escons podrà incidir realment respecte a una transformació tan potent com condicionar la governabilitat o fins i tot la viabilitat política a l'estat espanyol a canvi d'un referèndum vinculant. Però això és el que defensa en Comú Podem. Un referèndum vinculant? Sí, això és el que... Comú Podem, el de referèndum vinculant, de moment l'únic que hem sentit és que defensa un referèndum que ha de ser pactat, que escoltàvem a l'Iglesias dient després del 20 de desembre que aquesta era una línia vermella. Ahir l'escoltàvem en el debat aquest a 4 que aquesta línia vermella deixava de ser vermella. Per tant, ja veurem. Però en qualsevol dels casos, el que vinc a dir és molt més efectiu que veure si Podemos realment després compleix i menys amb algo vinculant. Jo crec que ells parlant d'un referèndum i en funció del resultat llavors reforma constitucional, i qualsevol ciutadà sap que és una bona notícia que un partit, jo ho reconec, que a l'àmbit espanyol defensa un referèndum, però si automàticament després d'un referèndum hi ha que fer una reforma constitucional i necessites els 2/3 de les Corts, conclusió, doncs podria ser el més frustrant del món, que hi hagi un resultat de referèndum i que després senzillament no s'apliqui. Tenim una mica el record de l'Estatut, amb tot això. Per tant, jo crec que el que era molt rellevant és, i fa quasi bé 2 anys, crec que en alguna entrevista ho vaig comentar quan començava tot el procés de Podemos, de dir, home, l'independentisme en Front Comú a Catalunya, amb un resultat excel·lent, doncs per què no pot arribar a superar, o podria estar sobre els 30 diputats, o superar els 30 diputats. Tenim una finestra d'oportunitat històrica d'ingovernabilitat a l'estat espanyol en el qual plantegessis que aquests 30 diputats
senzillament només mouran fitxa si hi ha la capacitat de fer un referèndum vinculant. Això sí que condiciona. I a partir d'aquí, doncs, hi ha formacions que ho portaven més o menys que compleixin, no? Però aquesta capacitat no la tindrem ja i, per tant, estarem a expenses de veure el que passa. I jo crec que el que passa és el que ha passat sempre. I que en qualsevol dels casos, torno a dir, en el millor dels casos, imaginem que Podemos tindria que tindre la capacitat de governar, no dic quasi bé sols, que ningú els hi condicionés el fet del compromís del referèndum, però és que si a més això tirés endavant, després estaria pendent d'una reforma constitucional. Per tant, no el veig en absolut aquest camí. És això la principal qüestió per la qual hi ha molts independentistes que no se senten cridats a votar o que no aniran a votar segurament, o que no hi van anar el 20 de desembre, per exemple? Aquesta manca d'unitat? Jo crec que sí. Vaja, si no, ho diem transparentment, per això vam decidir que no ens presentàvem. Renunciant a dos càrrecs, que això és a dir, que és quelcom... També Demòcrates és un plantejament diferent, és un partit que neix com neix en el seu moment, però amb una idea de regeneració molt potent i molt forta, amb un disseny molt pla d'estructures, i en els quals volem pensar un partit que reconnecti la ciutadania amb el bé públic. No un partit que tingui sentit en si mateix. El partit és un instrument només. I per això mateix vam compartir, diguem-ne, amb un sacrifici personal, perquè ho és sempre, l'Helena Rivera i el Jordi Souto, diputada a Corts i senador, el que vam plantejar és que si l'objectiu era repetir cadires o tindre una representació, doncs haguéssim fet una coalició i a més teníem un bon acord, jo dic així, amb Convergència Democràtica, però aquest no era l'objectiu. És a dir, l'objectiu no és a veure quina quota tens o a veure quina representació, l'objectiu era som capaços de fer alguna cosa transversal, ampli, que mobilitzi l'independentisme i li faci un pols democràtic a l'estat espanyol. Si és sí, ens hi posem a totes. Si és no, si és que estem fent un parèntesi ara i cadascú fent de partit, doncs escolta'm, ho respectem, és molt legítim. Això ho ha decidit Convergència, però això ho ha decidit Esquerra Republicana també. Doncs perfecte, però nosaltres no hi participem. I creiem, perquè si no ho haguéssim fet, que hi ha un gruix important de l'independentisme que no es mobilitza per aquesta raó. Creiem, jo una de les coses que no m'agrada gens també en política és quan sent un polític dir la gent pensa, la gent diu, no ho sé, això ho diuen les enquestes i el vot, ho veurem amb els resultats. Però almenys els resultats anteriors ens indiquen de que no mobilitza gaire després. És que el repte és molt important que estem fent de país, com perquè ara fer un parèntesi i enfocar unes eleccions com l'etapa autonòmica, com si no passés res, no? És una mica complicat. Ara ja fa mesos que vau, no sé si dissoldre-us d'Unió o vau deixar Unió per formar aquest nou partit. Vist en perspectiva, ha valgut la pena? Jo crec que molt. Des de la següent perspectiva. Una, el fet de que en aquell moment, justament fa un any, avui és dia 14, i just fa un any, com passen les coses en el país. El 14 de juny de l'any passat estàvem fent aquella famosa consulta interna dins d'Unió Democràtica. Ostres. Era justament avui. Per tant, fa només 12 mesos estàvem votant una pregunta que recordaran els oients, deia vostè està d'acord amb el procés amb una sèrie de condicions i altres que dèiem votem no a si està d'acord en el procés, perquè votant no volem dir sí a la independència. Era prou recargolat tot plegat, Sí. Però ja ens enteníem dins de l'organització. El resultat va ser una diferència de 70 vots sobre una participació de 3.000 i escacs. Només havien 70 vots de diferència i allà el plantejament jo crec que donant l'esquena a la democràcia d'una part de la direcció va ser decidir que aquell resultat, fixis, el resultat deia un 50% estan a favor del procés en condicions i l'altre 50% per la independència. Per tant, conclusió, anem a fer unes eleccions autonòmiques. I és aquí on, davant del debat intern i la reclamació d'alguns membres de la direcció de hem de fer un congrés per debatre quin és el posicionament davant de quelcom tan ajustat, la reacció va ser expedients d'expulsió, ho vull recordar, i davant d'això, doncs, uns membres de la direcció vam dir aquí hi ha d'haver una decisió
i ens van seguir en aquell moment més de 1.200 persones. Això va generar també el fet de dir hem de recuperar la tradició històrica de l'any 31, però aprofitem per fer una evolució de partit. No vam fer una rèplica d'Unió Democràtica. I el motiu és que en aquell moment se'ns apunten unes 1.200 persones, ara devem estar sobre els 2.300, que no veia ningú més d'Unió Democràtica. Per tant, Demòcrates és una evolució sobre la base de la tradició del que volíem defensar d'aquella Unió de l'any 31, fem una evolució cap a un partit que bàsicament en els seus eixos té la regeneració política i la reconnexió entre el ciutadà i la política. Crec que això va valer molt la pena per fer pinya. Gràcies a això, també ho vull recordar, aquest és un dels motius que desencalla també el fet de poder fer Junts pel Sí, de tindre unes eleccions plebiscitàries, i que a la vegada, deixa'm-ho dir així, posa de manifest el fet de que com que el que va quedar d'Unió va seguir fent una campanya en termes d'aquella famosa tercera via o del catalanisme clàssic, i el resultat és extraparlamentari, també van fer un bon servei en aquell debat que havia a la societat, existeix o no existeix un catalanisme determinat, tradicional encara, doncs ens van demostrar empíricament que això no existeix. Per tant, jo crec que tot plegat va servir per poder participar o convertir de veritat una llista transversal que participés de les plebiscitàries, va servir per generar un nou partit que pensem que ha d'anar en línia del que han de ser els partits en termes del nou estat, i va servir també perquè el que quedava d'Unió Democràtica, que defensava aquella capacitat d'una part de la societat que defensava una tercera via, es constatés empíricament que la societat catalana, o la centralitat de la societat catalana, ja no estava aquí. Per tant, vosaltres, si es pot dir així, si em permets dir-ho així, heu fet els deures, però en canvi, des d'alguna determinada esquerra no s'han fet aquests deures. És a dir, han estat més estrictes la societat o la mateixa societat civil, els votants amb vosaltres, demanant que us definíssiu per la independència fins al punt de provocar que, si no, doncs hi havia aquest desenllaç, aquesta separació, que, per exemple, amb Iniciativa, en Comú Podem, la CUP, fins i tot, que té sectors, segurament tots són independentistes, però té sectors que prioritzen la independència per sobretot i d'altres que no la prioritzen? No ho sé, és complex contestar això perquè les decisions personals de cadascú són les que són dins dels partits, però també et diria que la gent que vam liderar aquell procés en aquell moment, ara fa un any, no ho feien en absolut per la pressió, entre cometes, externa, perquè senzillament per aquest motiu no mai es fan les coses. Ho fèiem perquè ens ho creiem, perquè feia 20 anys que ens ho creiem. És a dir, hi havia tot un gruix de gent que feia 20 anys que reivindicàvem el paper de que l'única solució de futur per aquest país era assolir o ser un estat independent. I durant molt temps això no ha estat majoritari en la societat catalana. Quan hi ha tota la percepció de que aquesta és una reivindicació majoritària, doncs prenem la decisió amb la convicció d'allò de és el que sempre hem defensat i, a més, hem d'estar al costat de la majoria o de la centralitat de la societat catalana. Deixa'm contestar-t'ho d'alguna manera. És a dir, almenys alguns en aquell moment pensàvem... Va ser un salt al buit, i si m'haguessin preguntat el dia 14, de fa un any, acabareu muntant un nou partit i de més, doncs no hagués sabut què contestar. En aquell moment vam decidir amb la consciència i èticament decidim el que creiem que és coherent i saltem al buit. I el que creiem que era millor pel país. I després se n'ha desvingut altres fets i després hem acabat muntant un partit i tot plegat. Però la decisió... Què vull dir amb això? Que la decisió va ser la menys partidista possible. I així, i sobre aquesta base, precisament d'aquesta experiència, vam decidir que Demòcrates mai, o intentéssim que mai, acabés sent un partit en el qual l'estratègia de partit prevalgui. Què és el que crec que passa amb altres organitzacions? Que malgrat hagi gent que convençudament pensa que el futur de la independència és el millor pel país, passa per davant també la tàctica partidista
això sempre t'atrapa, allò de dir, bé, doncs jo segueixo pensant i ja ho transformaré des de dins i ara, si prenc una decisió, faré mal al partit, perquè el partit això se'n ressentirà, i al final t'has de preguntar si fas mal al país, no al partit. El partit, al final, és una part i són instruments i són plataformes de gestió, diguem-ne, del poder. Dic del poder en el ben, diguem-ne, amb la part positiva de la paraula. Jo crec que en aquell moment nosaltres no vam pensar si fèiem mal o no al partit, sinó si fèiem mal o no al país. Junts pel Sí és una pinya al Parlament? És a dir, funciona com una pinya, hi ha divisions internes, perquè tu ets diputat de Junts pel Sí, també. Sí, funciona com una pinya. Mira, si em fas la pregunta de funciona com una pinya i entenc com una pinya en els castells, doncs et diré que sí, que funciona com una pinya. Una pinya... És que divendres va venir Jordi Turull i ens va dir que sí, però clar, com a Jordi Turull és el president del grup, entenc que és el que ha de dir, però no ho sé si poder... Deixa'm que et contesti amb la metàfora, que és correcte. Jo ara fa temps que no hi vaig, però jo he estat molt temps a membre dels Castellers de Vilafranca. De fet, tinc camisa, però no hi tinc temps i no hi vaig, i he de tornar, més ho trobo a faltar, he de tornar algun dia, però quan en un castell es fa una pinya, estem tots a una amb l'objectiu final. Però una pinya, tot casteller sap que és quelcom que es mou i que és molt mòbil i que quan l'estàs construint a vegades la poses i la desmuntes i la tornes a posar i tornes a desmuntar el peu fins que veus que està sòlid i una vegada comencen a pujar els castells per dins, malgrat des de fora es veu com una cosa diguem-ne, absolutament, diguem-ne, pètrea, com si fos allò tot exactament uniforme, quan estàs dins de la pinya, tot està en moviment. I tothom es va en moment perquè encaixi bé tot plegat. I algú apreta més, i si resulta que sembla que es va moure allò, doncs algú demana pit, i en canvi la imatge exterior és unitària perquè l'objectiu és comú. Per tant, crec que és una bona metàfora. L'objectiu de Junts pel Sí no canvia, és comú i és compartit. Com arribar a l'objectiu, en el dia a dia, doncs té moviments interns. Això és lògic. Som 4 partits més independents en un objectiu comú, que és treballar perquè assumim un estat independent. I en el dia a dia, doncs bé, tens més o menys encaixos. És a dir, si ara jo us contestés no, i en el dia a dia no hi ha cap tipus de discussió, bé, us estaria mentint, és que a més no té cap sentit, si són formacions polítiques diferents, amb programes diferents, que ens hem posat d'acord. Què és el més important? Que tots renunciem a una part del nostre partidisme per l'objectiu comú. I això, en aquests termes, sí que funciona. En aquests termes funciona, però ara s'ha posat sobre la taula la possibilitat de celebrar un referèndum unilateral d'independència. El RUI, que això ha sortit fa uns pocs dies, i de fet tu mateix va ser un dels primers, em sembla, no sé si el primer o un dels primers que ho va proposar-ho després amb una roda de premsa, després d'un comitè de govern, no?, que es plantejava aquesta possibilitat. Això no és marejar la perdiu ara en campanya electoral? Jo el que no sé contestar-te és probablement enmig de la campanya, si ha de formar debat o ha de formar part del debat de la campanya electoral, no anem bé. Ja hi estic d'acord, Per això, des de Demòcrates, això ho vam anunciar just fa 3 setmanes i vam dir que no en tornaríem a parlar fins després de les eleccions. Per tant, des d'aquest punt de vista, és així. Què és el que vam plantejar nosaltres? Per cert, és a dir, probablement diem els primers en termes d'un partit polític amb roda de premsa. Sí. Evidentment, el concepte d'un referèndum unilateral no és a dir, ve de fa molt més temps, hi ha diferents opinadors, gent del món acadèmic, fins i tot això des de l'inici la pròpia ANC, algú es sorprèn que ara ho tregui, la ANC ho tenia incorporat des de fa molt temps, la pròpia CUP en el seu secretariat ho va aprovar també, jo no crec equivocar-me, fa més d'un any. Per tant, sempre ha estat una mica en l'ambient. Quin és el plantejament que vam fer? I recordo, ara fa 3 setmanes, per tant no havia hagut el debat de pressupostos ni res de tot això. Per tant, vau fer la proposta, però no en campanya, vosaltres no l'heu instrumentalitzat. Entre altres coses, perquè seria
estaria absolutament fora de lloc. Igualment que et dic els motius, t'he dit a l'inici, per què no ens presentem les eleccions espanyoles, ara només faltaria que nosaltres estiguéssim fent rebombori durant eleccions, o et presentes o no et presentes. Per això ho vam fer fa 3 setmanes i no n'hem tornat a parlar. Per tant, avui parlaré només en termes del que vam dir fa 3 setmanes. I fa 3 setmanes el que dèiem és, en aquell moment dèiem, si no hi ha pressupostos, finalment, perquè en aquell moment alguns teníem la informació de que no havia excusa perquè no hi haguessin pressupostos, perquè les reunions s'havien fet i s'havia acordat presentar els pressupostos i acabar de discutir algunes esmenes en tràmit. Tant, deia, si no hi ha pressupostos, tindrem que fer una parada o un parèntesi en el tema del full de ruta. Haurem de parar i convocar la mesa de partits, i ho deia des de la perspectiva de si no hi ha pressupostos perquè no ens posem d'acord amb un model econòmic determinat, home, recordar a la CUP que l'acord que vam fer precisament de 18 mesos és fer un parèntesi, no en la discussió típica que faríem amb una autonomia o amb un estat quan siguem estat, sinó, com que no estem ni amunt ni a l'altre, fer un parèntesi en el qual no estic intentant imposar el meu model perquè estic tramitant o transitant cap a la independència. Si això es trenca, deia, home, ens hem de tornar a sentar a la mesa de partits i dir, escolti, a quin punt estem i com acabem aquest procés, perquè si seguim així malament rai. Torno a dir, això ho deia fa 3 setmanes. Aquesta parada que dèiem que era necessària abans del juliol, jo crec que és la interpretació ben feta que fa el president quan el que fa finalment és convocar una moció de confiança. Una moció de confiança no deixa de ser de dir, escolti, parem un moment i decidim si tot això és vigent i si de veritat el que volem anar és cap a un estat independent o estem fent una altra cosa. Doncs, en aquest marc de debat, dèiem, probablement, cada vegada el que serà més important és com incorporem en el full de ruta un referèndum unilateral d'independència. Per què? Primera, perquè tot el debat que s'estava donant sobre si després d'eleccions espanyoles és possible acabar fent un referèndum o no, nosaltres dèiem, bé, un referèndum pactat i vinculant amb l'Estat seria fantàstic, seria el model de la Gran Bretanya i estaríem d'acord, però el que no pot estar esperant el procés català és eternament que algú decideixi a Espanya. Dos, amb tot el full de ruta del procés constituent està molt ben plantejat, però llavors el risc de que acabem fent un debat sobre una futura Constitució i no ens posem d'acord sobre el model de Constitució. O deixa'm-ho dir d'una altra manera, si no ens posem d'acord amb uns pressupostos, jo espero que no, però a veure què passa en el procés de Constitució. M'espanta molt. I en qualsevol dels casos el dir, per tant, el que segur, i si no ja em sorprendria molt, el que segur que estarem d'acord des de la CUP fins a tots els membres de Junts pel Sí és amb un sí o no a la independència. Vaja, jo entenc que aquí sí que estarem d'acord. Per tant, incorporar-ho des de la perspectiva de que això és compatible amb que tenim les 3 lleis i sobretot quan fem la substitució de la llei de transitorietat nacional i estiguem en el punt de dir estem ja fent el canvi de la legislació o del marc jurídico-polític espanyol al català, aquí tens la capacitat de dir i a més convoquem un referèndum que per descomptat no té res a veure amb el 9-N. El 9-N era una consulta que no tenia conseqüències polítiques, tenia conseqüències socials, però estic parlant de conseqüències, diguem-ne, jurídico-polítiques. Això només té sentit en el moment que la convocatòria fa que, en funció del resultat, això automàticament sigui la declaració d'independència. A partir d'aquí, hi ha diferents debats amb això en termes de si això es fa just abans de les eleccions constituents, això es fa en el mateix moment o posterior a les eleccions constituents. Si hi ha que fer una declaració unilateral primer per convocar un referèndum de ratificació o exactament a l'inrevés. Bé, tot això és el que s'ha de poder debatre, sense cap problema i sense cap complexa. De fet, els catalans estem, i és bo això, però a vegades ens autoimposem una exigència que no s'imposen a altra resta de països. Som terribles amb això. És dir, estem fent quelcom complicadíssim i que ningú ha fet fins ara un procés democràtic contra un estat que no ho és per assolir la independència. Què vol dir això?
que no passa res perquè diguem-ne, les formacions polítiques més la societat civil que impulsa tot això, doncs que d'aquell temps senzillament fem balanç d'on hem arribat i de com ens movem estratègicament, com ens movem davant de la partida d'escacs que hem de jugar respecte a Espanya i la comunitat internacional. Però el 9-N no van fer un referèndum perquè vam arribar a l'acord, o es va arribar a l'acord polític de que era il·legal i no es podia fer, no es podia demanar als funcionaris, per exemple, que cometessin una il·legalitat. Sí. Què canviaria ara? Doncs diferents coses. Primer, que en aquell moment no havíem passat per unes eleccions plebiscitàries. No havíem passat per unes eleccions plebiscitàries. I això és rellevant. No teníem una majoria molt clara en el Parlament en la qual haguessis explicat prèviament, com vam fer el 27 de setembre, aquestes són unes eleccions referendàries, per tant, t'estem demanant, ciutadà, que com que el 9-N no vam poder posar la butlleta, quan votis els partits és com posar la butlleta. Aquest per mi és el primer i més essencial. I per tant no havíem engegat encara el procés pròpiament cap a la independència. A partir del 27 hi ha un mandat clar de 72 diputats que són independentistes, que tenen un full de ruta marcat, i que això permet que en la part final d'aquest full de ruta, quan ja canviem la legalitat espanyola a la catalana, això et permeti un marc legal en el qual puguis convocar un referèndum. Que lògicament hi ha un enfrontament entre legalitat espanyola i legalitat catalana. Però bé, això no és un botó automàtic que ara tothom digui, ara ja estem en una nova legalitat. Hi haurà uns que reconeixeran una, hi haurà uns altres que reconeixeran l'altra, hi haurà gent que anirà a votar i hi haurà gent que no anirà a votar. Si vota poca gent o els del no voten, com ho fem, això? I suposo que hem de tenir molt clar que en algun moment aquesta tensió s'ha d'esdevenir. És a dir, el procés cap a ser un estat independent l'hem de fer i l'hem de fer bé, amb una participació democràtica enorme, però hem de saber també que en algun moment hi ha el procés de desconnexió. Doncs en el moment de la desconnexió diem que fer-ho a través d'un referèndum és rellevant. Per exemple, els secretaris de mesa, els presidents de mesa, com obliguem a la gent? No, obligar no hem d'obligar ningú. O sigui, en unes eleccions s'obliga a haver-hi un president de mesa. Vull recordar que sense tindre tota aquesta protecció que podem tindre ara des del punt de vista de la conjuntura, fins i tot del reconeixement internacional, en el 9-N van haver més de 3.000 funcionaris que es van presentar voluntàriament. Més que suficient. Ara imagina't, però han d'estar elegits a l'atzar, perquè no pugui ser una tupinada. Sí, però ara imaginem, a més, que en aquell moment, o dit d'una altra manera, és a dir, és que en algun moment, en el procés constituent com el tenim marcat ara, hi ha un moment de desconnexió. Doncs la pregunta és la mateixa. Llavors, en el moment de desconnexió, com farem que els funcionaris, per exemple, de les universitats que són cossos de l'Estat, ho deixin de ser? I en la seva voluntat o no? Tot això està pautat en el procés de transició en el qual al final hi ha una decisió lliure de cadascú. Tant, el que vinc a dir és, en algun moment haurem de prendre una decisió que tensioni la situació de legalitat. Si la fem amb una declaració unilateral, probablement el reconeixement internacional és més complexa. Si la fem a través d'un referèndum unilateral que tingui un resultat determinant, l'acció agressiva de l'estat espanyol hi pot estar, però davant de la comunitat internacional això és molt complexa. El que venim a dir és, probablement, la decisió final, diguem-ne, d'apretar el botó, és millor que sigui a través d'un RUI que no una declaració. Però en algun moment s'haurà de fer. I això és el que crec que ha de ser complementari al full de ruta. Igual que et dic això, crec que seria un error plantejar, i algú ha plantejat així, el referèndum com a alternativa al full de ruta. Això no té cap sentit. És a dir, el full de ruta precisament és el que ens ha de permetre que en les decisions finals, que seran complexes de desconnexió, també s'incorpori el fet de referendar-ho democràticament a través d'una convocatòria. Clar, perquè això aleshores només tindria sentit si es fa, ara també ho dic pensant en veu alta, és a dir, primer unes eleccions constituents, que aquestes sí que són legals, no?, per formar aquesta nova legalitat, però aleshores tindria sentit que es faci en el mateix moment del referèndum de la Constitució catalana.
Potser, perquè aleshores ja serem un estat independent i pot haver gent que digui sí a la independència però no a aquesta Constitució, que això és una de les coses que sí que hi ha consens en que preocupa, no? Aquesta és una de les coses que està sobre la taula, Per això jo dic que, per no entrar en polèmica, que quan vam parlar d'això fa 3 setmanes ho parlàvem en termes de comencem a obrir el debat d'incorporar en el full de ruta el RUI. I com ho hem de fer, en quin moment i de quina manera, ha de ser el que ens hem de tancar a la mesa de partits amb les entitats i discutir-ho. El que sí que no estic, el que seria un drama és començar un debat públic que no té gaire sentit. Tens l'assemblea que ara tregui això aquest dissabte, per exemple. Bàsicament, quan dic no vull semblar que no sigui transparent, senzillament, és dir, el que ha de ser transparent és incorporem o no. Bé, això ha de ser transparent. Ara, com fer-ho i en quin moment també forma part de que fem-ho públic quan ens posem d'acord. I crec que, a més, que ha de ser així... Que tots els agents polítics... Sí, bàsicament perquè el que ens ha passat més d'una vegada i ha d'entendre també el ciutadà és, home, estem jugant a partida d'escacs molt dura amb l'Estat. Algú s'imagina explicar-li a l'Estat no, i ara faré públic les 3 moviments que faré en els propers... Oi que s'entén així? Doncs els 3 moviments millor que no els fem públics. En tot cas direm que anem a guanyar i que utilitzarem instruments determinats, en quin moment o no. Això és el que hem de poder debatre. Però tu apuntaves una possibilitat que això té molt sentit, és a dir, és que precisament una proposta d'aquest tipus evita aquesta contradicció que hi podria haver amb, miri, jo sí soc independentista, però no acabo d'estar d'acord amb aquesta Constitució. Ai. Doncs què estem fent? I batirem, oi? Bé, bueno, no ho sé. Intentem que no. Jo sempre penso que el procés de fer una Constitució ha de ser molt participatiu. Contra més participatiu sigui per la ciutadania, doncs més pressió hem de tenir els partits per arribar a un consens. Però, deixa'm dir-te, és una opinió personal també, però la Constitució que surti inicial en el procés del naixement del nou estat, contra més curta, deixa'm-ho així, millor. I ja tindrem tots els anys i totes les dècades per endavant perquè democràticament els partits polítics vagin desenvolupant, si vols, un model o un altre constitucional. Però a l'inici del naixement del nou estat crec que ha de ser una Constitució de mínims, molt participada i probablement el que pugui haver de futur retingut pels partits. Però la que neix ha de ser, perquè tingui el màxim consens possible, una Constitució de mínims. Constitució de mínims, de principis, potser, de principis bàsics. De principis bàsics, i no perdre'ns en aquest debat, que sí, també mereix a la perdiu a vegades. No, i que a més... A vegades el ciutadà té aquesta impressió, jo crec, jo mateix, i això que jo faig política també, però clar, el vot de la nostra vida, després que si la investidura, que si els pressupostos, ara surt el RUI per aquí, llavors hi ha gent fent constitucions per aquí i per allà, i dius, escolta, això al final què sembla, no? És una mica aquesta sensació que tu avui ens tranquil·litzes. Clar, però pensem una cosa també, és que clar, després de 300 anys, fer la independència amb l'acceleració que l'estem fent i de la manera cívica que l'estem fent, comença a ser un model pel món. És que serà un model pel món. Probablement ara que es parla, diguem-ne, de la revolució del coneixement i les polítiques d'innovació, probablement la innovació, el procés d'innovació política més gran que s'està fent al món, l'estem fent els catalans. I fixeu-vos, a més, quant de temps sempre Catalunya o el nacionalisme històric català pensava en allò de fixem-nos en el model del Quebec, fixem-nos en el model escocès, fixem-nos en els corsos i els frisons i els... Per una vegada podrem dir, no, probablement que es fixi el món en el model català. Doncs és un repte enorme i no ens hem de posar nerviosos si avui canviem una estratègia o la fem diferent o tenim diferents majories, és que només faltaria. Mentre no utilitzem l'estratègia mentre no ho fem... Per fer-nos la punyeta entre nosaltres, diguem. Doncs mira, dit d'una altra manera, el que sí que no ha de passar, i això tenim molt risc a vegades als partits, és o juguem la partida d'escacs amb l'Estat a la independència o juguem la partida de dames entre nosaltres de política autonòmica. Ara, si volem jugar la d'escacs i la de dames a la vegada i amb les mateixes regles i barrejant-ho tot, és quan ve el caos.
Per tant, ens haurem d'anar definint en les properes setmanes. Doncs moltíssimes gràcies, Antoni Castellà. Gràcies d'haver vingut a explicar-nos aquí, d'haver-nos tranquil·litzat una miqueta. Jo penso que parlo també en nom d'alguns oients i d'alguns tertulians que almenys no esteu entrant en aquest joc i de clarificar això. Que tens els micròfons d'aquesta casa oberts. Per si d'aquí uns mesos també vols venir a fer repàs de com està avançant aquesta partida d'escacs, que no la de dames, esperem, doncs ens ho vinguis a explicar, estarem molt contents. Doncs he estat encantat de venir i quan em convideu aquí hi serem. Moltes gràcies. Doncs molta sort també. El matí de la República, amb Èric Bertran.